L'Espai Tabacalera és un nou espai públic que la nostra ciutat ha recuperat per tal d'esdevenir el gran complex cultural de Tarragona i que compta amb un valor afegit de categoria. El cicle és aquest, s'agafen les aigües grises, s'acaben de depurar. Biodiversitat, o sigui, els ocells, veieu que hi ha també la instal·lació d'uns petits nius. No és només una recuperació d'un espai per la ciutat, no només és una rehabilitat. Hi ha un munt de dades que li fan un edifici molt peculiar, un edifici pensat amb el cap, un edifici que és intel·ligent per si, és un edifici smart. Entre d'altres coses, és un edifici mediambiental, donat que, com veieu, té aquesta façana de 3.300 metres quadrats verda, la més llarga i gran d'Europa. També és sostenible, donat que aquest jardí es sosté amb aigua que llancem, és a dir, estalviem gairebé 26.000 metres cúbics d'aigua.